anys que estan dormint amb els fitxatges que fan pena. Els que decideixen no tenen ni idea, no saben per on van. I llavors això passa factura. Ara al Madrid se li ha anat tot de cara, és increïble. Jugadors lesionats, Neymar, el Robben, el Boateng, el del Bayern, els àrbits, penals que els hi van pitar. Ahir el jugador més important del Liverpool se'ls lesiona, el porter Lalí, el porter del Bayern també. Vull dir, vamos, o sigui, sembla cosa de bruixes, això. Però bueno, ja veus tu, el tema és que el Barça s'ha adormit. Aquest és el tema nostre. Aviam, perquè sembla que el Barça va guanyant títols, però els altres van guanyant Champions, saps? I clar, i sembla que no faci res. Però bueno...